últim esforç, us demano, que sé que estem tots necessitats, una marató, que crec que ha valgut la pena, i també gràcies per ser l'últim ponent, que és en David Tormo. David Tormo és doctor en Història per la Universitat de Barcelona, és coordinador tècnic dels espais de la Batalla de l'Ebre, coneguts com a Comebre, des de l'any 2011. És autor de diverses obres en total, principalment de la Terra Alta, com la Fatarella, en Pau, en Guerra, en Dictadura i en Democràcia, Carlins Republicans i Dinàstics, Seleccions i Conflictes Socials de la Llarga dels Arts, Matinença, a través de la Història, el paper moneda a Terra Alta durant la Guerra Civil, l'ensenyament primari, la Llarga dels Arts, els centres escolars, 1834-1959, i el pacifisme i resposta social a la Terra Alta. David, moltes gràcies. Gràcies per la vostra presència, gràcies al Projecte Democràtic per permetre'm compartir taula amb un dels millors historiadors de la nostra província i de Catalunya, sobre una generació humanica de contrarios. És un honor que sigui així. A mi toca parlar sobre el territori després de la guerra. Avui moltes de les coses que tenia pensat de dir ja s'han dit, per tant no ens repetirem. Intentarem treballar sobre dues qüestions que ens van ser molt interessants, perquè una de les coses que ha parlat abans de Montserrat Duc era allò de la gent que esperava que s'acabés la guerra. S'acabés la guerra perquè durant la guerra es va patir fam, es va patir misèria, es va tenir molta por al terror, molt barbellos. I l'endemà? I l'endemà que entres en les tropes, no d'alliberament, perquè això sí que val la pena puntualitzar-ho. L'exèrcit franquista, l'exèrcit nacional, els rebels, digueu-li com semàntica, que tinc la que ha entrat la paraula tan fa de fer-ho sentir. A la resta de l'estat espanyol es va intitular com un ejército de liberació. Quan entra a Catalunya s'intitulen com un ejército de ocupació. És un matís, però és molt important. No venien a lliure a Catalunya, venien a ocupar-la, a subjugar-la, a acabar en aquell problema endèmic de l'Espanya del 19, sobretot, i del principi del 20, que era el problema català. I ho havien de fer per la força de tancs. No tenen cap problema entre en aquest decret d'ocupació ocupa, en el cas del nostre cas, la nostra província, en tres, o és la nostra província afectada per tres etapes bèl·liques molt concretes, les quals s'han esmenat, que ens veiem al punt, i una quarta que també s'ha esmentat i que ocupa tot el període. La quarta, que és potser la més important en aquesta destrucció física dels nuclis urbans, és la guerra aèria. La guerra aèria dura 24 mesos, són dos anys de bombardejos continuats, no només contra objectius estratègics, el que podríem dir des d'un punt de vista militar legítims, i quan parlem de legitimitat i militar, és una cosa molt estranya, una combinació rara, però l'hem de fer servir els historiadors, com serien nuclis de comunicacions, el port de Tarragona, que és un objectiu principal, les estacions ferroviàries, d'acord? Hi ha l'altre, tots els objectius que estratègicament no tenen cap importància, sinó que només en tenen una, que és el terror. Terroritzar la població civil en bombardejos sistemàtics sobre nuclis de població, que coincideixen normalment en totes les grans ofensives militars. Abans, durant i una miqueta després que duren les ofensives, es bombardegen els voltants de la zona afectada. Per què? Per ja crear un clima de pànic entre la població civil perquè no dona suport a l'exèrcit defensor, que és l'exèrcit de la República, i que a més a més fugi. Els desafectes marxen. No hi ha una voluntat, allò que deia el Joan Maria abans, que una part del franquisme català sí que la vol, però la meitat del règim no la vol, agermanar o recollir aquesta gent que s'ha equivocat, que ha estat enganyada, que torna a ficar sobre el mantell del nou règim alliberat del Banc de la Justícia. Aquesta voluntat, quan estudis els fets, no existeix. És una voluntat de càstig directe. Els bombardejos seran sistemàtics durant dos anys. A part dels bombardejos, que afectaran a la immensa majoria de poblacions de la província, que de totes, en un moment o altre, algun atac aèri més o menys intens, tenim les tres fases. La primera és la del 2 d'abril, l'entrada de les tropes nacionals o franquistes a les terres, a les nostres, a la nostra província, a les terres de l'Ebre, concretament entre Vilalba dels Arcs i la Pobla de Massaluca, el 2 d'abril, i acabarà el 19 d'abril en l'ocupació de Sant Carles de la Ràpita i la caiguda definitiva de Tortosa. Això implicarà moltes coses. Una part que una part de Catalunya ja està en mans del franquisme, i com ens ha explicat Josep Maria, s'instal·la el règim, comença la repressió, de la qual també en parlarem després, i comencen a patir o a veure les conseqüències dels seus actes, que és la destrucció física dels nuclis urbans. Tortosa, per exemple, els estudis que hi ha fets
i aquesta informació és gràcies al Trident, perquè el Trident el que va tenir molt clar és que tot allò que està destruint en acabat ho hauria de reconstruir. De fet, ho té tan clar que el gener del 38 crea la Direcció General de Regions de les Tales, és a dir, una administració dins del règim que tindrà com a única ocupació reconstruir les zones devastades, allò que ha estat destruït. Doncs, en tot cas, els estudis dels que disposem, que aquesta és una dels problemes que tenim també, no hi ha estudis publicats, acurats, sobre el que va passar a cadascun dels municipis de la nostra província, i per tant, contenen dades fragmentades, però que ens permeten tenir una petita constel·lació del que va ser. En el cas de Tortosa estem parlant que dels 2.596 edificis que es calcula que existien a l'any 36 a la ciutat de Tortosa, només en queden que no es veuen afectats per cap impacte d'artilleria o de bombes d'aviació, 484. És a dir, gairebé 2.100 edificis llargs van patir afectacions. D'aquests, 211 van quedar totalment destruïts. 181 van ser destruïts, més del 50% de l'edifici va quedar destruït, i d'altres 1.200 van quedar afectats. Això és Tortosa. Tortosa és font de guerra. Tortosa el front s'hi instal·la a l'abril del 39, ahir per tot el 38, i no es mourà fins al desembre del 38. Durant 9 mesos es font de guerra a una banda i a l'altra de riu, i per tant hi ha intercanvis d'artilleria, la destrucció és molt més gran. Allà on s'atura la guerra, allò en un municipi, la població és de bé front de guerra, l'índex de destrucció es dispara. Un altre exemple que tenim clar, la batalla de l'Ebre, 25 de juliol, 7 de novembre del 38, hem parlat abans, 800 quilòmetres quadrats, un racó de món, allò que es viu, un racó de món, 9 municipis afectats, doncs els estudis que tenim, que són curiosament d'un periodista, que va servir a l'exèrcit franquista, el Lluís Maria Martí de Gené, d'aquesta ciutat, Tarragoní, si no s'estima informat, té una trilogia sobre la Terra que recomano perquè és llegible, si nosaltres que fem els historiadors que a vegades són fumables, sinó que com periodista i són llegibles, doncs ell en dos dels seus volums analitza per la teva oportunitat, com a persona del règim i afecta d'anar als pobles i parlar amb els alcaldes i examinar la documentació municipal, va recollir la informació sobre la destrucció a Gandesa, sobre les ciutats on els republicans van quedar aturats i no van poder entrar, i Vilalba dels Arcs, l'altra població, on van quedar aturats i no van poder entrar. Doncs per Gandesa parla de 31 edificis totalment destruïts i 211 d'afectats. Per Vilalba, que va ser assetjada per les tropes republicanes durant 15 dies, unes tropes que no disposaven d'artilleria en aquells moments, s'assetja una població en arma lleugera, sí, així, per tant, s'han de poder entrar. Doncs a Vilalba, dels 400 edificis que en Mercí estima que existien l'any 36, 80 van ser totalment destruïts i 320, és a dir, la resta, van quedar afectats d'alguna manera. Aquí sí que puc fer donar testimoni personal, perquè a part de que ara he vist, ma mare és d'allí, uns iaios vivien, doncs la casa d'uns iaios es va salvar perquè el projectil que va caure va entrar per la teulada, va travessar el primer pis, el segon pis, va acabar topant en l'entrada i va quedar encastat entre dues pedres sense esclatar. Però quan els iaios van tornar a casa després de 4 mesos d'estar refugiats, 6 mesos d'estar refugiats a causa de la guerra, doncs van trobar això. Un esborany que anava des dels sostres, tot. Ells van tenir això, ho tenien a casa. Els veïns no en tenien, havia caigut. I això va passar a tots els pobles que van ser front de guerra. La gent quan va arribar, el que no tenia a casa, anava a casa al veí, perquè el veí havia fugit a una altra zona i trigaria uns mesos o un temps a tornar. Perquè calia reconstruir el territori des de zero. Els índexs d'extrucció més elevats són allà on el front de guerra es va aturar. La ciutat de Tarragona, de què hem parlat abastament en el tema dels bombardejos, que va ser molt afectada pels bombardejos, quan parlem de xifres d'edificis destruïts, tot i que són considerables o són importants, estem parlant, fora d'aquesta l'exposició, de 74 edificis i 522 afectats. 74 a Tarragona, 80 a Vilalba. D'acord? Per aquesta raó, el règim actua de forma diferenciada en aquelles zones que ell considera, i això és una decisió subjectiva, no és la realitat, però que el considera ell que va ser més afectat, i les que no, ho va fer d'una altra manera. I la Direcció General de Regions Devastades, a Catalunya, crea tres oficines. Una a Tortosa, per a donar servei als municipis afectats per la Batalla de l'Ebre, una altra a Lleida, per a donar servei als municipis afectats per la Batalla del Segre, i una altra a Figueres, per a donar servei als municipis afectats per la destrucció massiva que hi ha al final de la Guerra Civil, mentre aquella gent està fugint de tota la zona d'Empordà és arrasada per l'aviació i per l'artilleria franquista. La resta de Catalunya no disposa d'aquest tipus de serveis. Sí que hi ha línies d'ajuda a particulars. I quan estudiem
a l'arxiu de l'educació de Tarragona es conserven la documentació de les peticions de particulars, veurem que són persones, si coneixem la localitat i el cognom, afectes. Les persones afectes al règim, les viudes de màrtirs, els mutilats de guerra, reben ajudes econòmiques per reconstruir la seva. Aquells que no ho són no reben cap tipus d'ajuda econòmica per reconstruir la seva llar. A nivell estatal, l'any 45, un arquitecte de l'Institut Nacional de Vivienda reconeixia que a Espanya, a nivell estatal, la guerra havia provocat la destrucció de 250.000 vivendes. A Catalunya no hi ha dades específiques, el que sí que sabem és que l'any 41, dos anys després de la fi de la guerra, la Direcció General de Dependents de l'Estat havia tramitat 12.000 expedients de particulars que estaven reclamant que se'ls ajudés a arreglar les seues cases. Això és limitat a les zones que us he comentat. El règim eren moltes coses, i llavors parlem de repressió i veurem el que eren tema de bàrbars, però no eren rucs. I de la necessitat ens fan virtut. I la Direcció General de Dependents de l'Estat es converteix en una eina de propaganda i en una eina de captació. De fet, el setembre de l'any 39 es crea un decret pel qual s'articula com funcionarà això. Això no serà gratuït i s'haurà de pagar un petit peatge. Aquest peatge és un informe on has de justificar, cada municipi ha de justificar que ha patit una destrucció superior al 75% dels seus edificis o dels seus béns i sol·licitar l'adopció del caudillo. El caudillo adoptarà els municipis, serà el padre protector que consumando permetrà la recuperació. Perquè n'ha desemportat la pau. I a més a més, la propaganda intentarà sempre castigar o culpar de la destrucció als roixos. I quan això no és possible, perquè està evident que no han pogut ser els altres perquè s'ho tu qui atacava, ho justificaran que allò és un sacrifici necessari per a la liberació d'Espanya. Mai assumiran la responsabilitat d'haver provocat la destrucció. A nivell de Catalunya tenim que l'any 41-42 hi ha 36 municipis que han sol·licitat l'adopció per el caudillo i seran adoptats, dels quals 9 pertanyen a la demarcació de Tarragona. La majoria de les Terres de l'Ebre perquè ara estava l'oficina i on havia la possibilitat de justificar aquest 75% de destrucció. Curiositat, Vilalba, us he comentat, no va ser mai adoptat. Qui tenim? Tenim Benifallet, tenim Benissanet, tenim Corbera d'Ebre, tenim la Fatarella, Gandesa, Mora d'Ebre, el Pinell de Brai, tots aquests són municipis afectats per la Mora d'Ebre, tenim el Perelló, afectat molt pel bombardeig per la seva situació estratègica i també s'ha faltat dins de la cosa. Aquests són els 9 municipis tarragonins que seran adoptats per el caudillo i que hi haurà beneficiats per regiones devastades. Però, esclar, hi ha un problema. Regiones devastades no es dedicarà a reconstruir vivendes particulars. Això no podrà, això no pot ser inaugurat, això no pot ser venut. Per tant, es dedicarà a fer edificis que ells consideren públics. I dic com siguin ells públics perquè estan parlant d'esglésies, de nova planta, ajuntaments, això és que són res, que tant de la Guàrdia Civil, que no li hem de parlar, sento aquí, escoles, que també ho són, i en el cas de les vivendes, petites agrupacions de vivendes, que les demanaran tot el món rural, viviendes per a labradores, i tenen una curiositat. En una societat o en un estat feixista que aposta per l'economia autarca, és a dir, jo ho faig tot i no em relaciono amb l'exterior perquè sóc capaç de fer-ho. Això a Mussolini va funcionar relativament bé el 22 en una Itàlia ja industrialitzada i pau, en una Espanya devastada per l'estat de guerra civil, un suïcidi econòmic, és condemnar la seva població a la misèria més absoluta, doncs com poder comprendre era molt complicat. I una forma d'estalvi, encara que sembla ridícula, la vam fer, i a part una forma d'estalvi era una forma d'aplicació i una improvisació ideològica. A la Direcció General redacta una sèrie de plànols marc, de disseny marc, 6 tipus d'ajuntament, 6 tipus d'església, 6 tipus d'escoles, 6 tipus de casernes de guàrdia civil, independentment i sense cap tipus de vincle en l'arquitectura territorial de cada lloc. És una arquitectura nova, la de Nova Espanya, i l'aplica tot arreu. Per tant, és un exercici que us recomano, si us agrada el turisme, anar resseguint, buscant
ajuntaments bessons, perquè n'hi ha, n'hi trobareu per Espanya, que són idèntics, i uns estan a Badajoz, i altres estan a Tarragona, i l'altre trobareu a Segòvia, que passen d'aquí, doncs, a regions d'estades. Tenim uns planos marc, i per la superfície de terreny que disposaven, i per el volum de població del municipi, es construeix. Independentment de si allí la arquitectura tradicional era la baixa aragonesa, el perxe, és igual. És uniformitzar la nova Espanya en una nova arquitectura, que és l'arquitectura del règim. Aquest serà. Quin dèficit d'això? Que, com us he dit, l'Espanya franquista ha d'intentar mirar tots endavant en el marc d'una economia autàrquica, amb els seus aliats naturals embolicats en un altre conflicte de dimensions que depassen des de la Guerra Civil Espanyola, i per tant, que no hi ha? No hi ha possibles, no hi ha diners, no hi ha capacitat econòmica. Però a part que no hi ha capacitat econòmica, i aquí estic parafrasant l'Oriol, que avui no ho ha dit, però és el que ha treballat millor el tema de la destrucció de Catalunya, i ha portat una certesa, i ha portat un llibre, amb un aspecte, que els hi manca també, a part de mitjans econòmics, els hi mancarà mà d'obra. Bona part ha caigut dels fronts de guerra, una altra bona part considerable, que són els professionals qualificats, estan a les presons. Si no tinc diners, no tinc mà d'obra, això de fer obres ja comença a ser molt complicat. Què faran? Què s'inventaran aquí? Doncs sí que tindran el maig del 37, el maig del 37, encara no s'ha acabat, i el decret en la idea de la redenció de les penes por trabajo, és a dir, qualsevol persona condemnada a la presó podia reduir el temps de condemna, és a dir, crearà unitats de treballadors forçosos, van haver de soldar els treballadors, en el cas dels que tenien edat de combatre, que es dedicaran a fer tota aquesta mena d'obra pública. Exemples coneguts i reconeguts a la nostra província, i ara ho porto cap a casa meva, al territori, la línia Carriato-Nal del Fan, que era una línia de ferrocarril que havia d'unir la Puebla de Ixa amb el port de Sant Carles de la Ràpita, on no va arribar mai, va acabar Tortosa. La no ha de ser la línia, va deixar d'existir, però és igual, ells la va fer. Una línia que, per cert, es va edificar el 1865 i s'acaba el 1943. I el 73 tanca, perquè era deficitària, que no passava ningú, que ens fa un entero, doncs aquesta línia que s'acaba entre el 40, 41, 43, l'acaben soldats, l'acaben batallers de treballadors. Seran els encarregats de refer bona part de la xarxa ferroviària del país, que ha quedat malmesa i destruïda, serà l'encarregada de construir ponts. Penseu que a l'Ebre no queda cap pont, l'any 38 són volats tots durant la vida republicana, per tant, quan es fan nacionals, els franquistes, però a més d'altre riu, per a poder comunicar les dues ribes, es fan pontons de barques, a mora d'Ebre el pont nou és del 43, no hi ha fet el pont penjat d'Amposta, per a les dues dos, però costarà fer tot això. I una altra de les formes que tindrà, aquí tornem al centralisme i al control de tot d'un estat que vol ser totalitari, vol ser feixista, vol ser que no ho serà mai, serà un estat nacional catòlic, no serà una altra cosa, és la manca de confiança en la iniciativa privada. L'èxit, en teoria, de la propaganda que pot garantir aquesta reconstrucció per a que el govern, el règim, vulgui monopolitzar el control. I per tant, si no tens diners, si no tens homes, que els que són treballadors forçats, i a més a més no deixes participar la iniciativa privada, fa que el període de reconstrucció s'allargui molt en temps. La pervivència del record en la memòria de la misèria física, ja no només l'econòmica i dels empresonats i el patiment de totes les persones vinculades a la república i aquesta vinculada de la república i la fam que provoquen el racionament, també hi ha aquesta visió de poblacions que triguen anys i anys i anys a recuperar un aspecte de ciutat que els ciutadans d'en guerra. En solars devastats, en cases enfonsades, en monuments per recuperar, tot aquest imaginari que ells pretenien fer el contrari, se'ls gira en contra aquesta idea d'explotar la reconstrucció, que ho seguiran fent, els diaris, els nous, això, seguirà venent això, però l'imaginari col·lectiu la repercussió és per la contrària. Això no canvia. L'endemà va ser una tragèdia, no va alliberar res. Aquest és una part important de l'endemà, però tot això no s'ha sol, tot això ho fan una nova administració, l'administració del règim. Aquí no m'hi estendré perquè el senyor Maria ja n'ha parlat suficientament, però a més a més, en el que respecta a la província de Tarragona hi ha dos punts
molt interessants que generalitza el Joan Fontana, el Joan Maria Fontana Terrat, i estan a la xarxa, que us podeu descarregar, us podeu llegir. Genials per entendre la idiosincràsia d'aquestes noves autoritats que per una banda estan intentant que respecto la identitat catalana, però no gaire, perquè són per com aquesta identitat, de l'altra banda estan dient és que tal com esteu actuant no ens permeteu captar en estos rojos i redems que estan enganyant, i de l'altra banda estan intentant protegir dels enemics interns, perquè aquesta és l'altra guerra. El règim va ser nacional catòlic, però els que formaven el règim tenien carlins, tenien falangistes purs, tenien neofalangistes que es van apuntar a la moguda perquè havien de sobreviure, i tenien gent de dret tradicionalista monàrquica de tota la vida, no posa una camisa blava i una bona roja perquè era el que tocava, però ni eren franquistes, ni eren falangistes, ni eren fer negocis i continuar tirant endavant i conservar els seus privilegis de classe. Per tant, Fontana, una de les coses que fa quan plega és un informe, i el treball al respecte de Joan Maria Tomàs val la pena llegir, perquè és curtet, un informe explicant això, el que ve detrás d'ell, un altre falangista, guarda-te molt dels nostres. El que més s'ha de dir de parar comptes amb els nostres, perquè la majoria no ho són tan nostres. Aquestes autoritats, en la majoria de llocs, el que acabaran és conservant i perpetuant algo que ja existia al món rural, i Tarragona, tret de Reus, Tortosa i la seva capital, era un territori eminentment rural. I què predomina al món rural des del XIX i més enrere, i fins i tot avui dia en alguns llocs, podria dir que és el caciquisme. Els cacics en el cicle. Ara toca ser falangista? Doncs toca ser falangista, mos hi fem i ja corre. Seguirem manant, seguirem manegant, seguirem controlant el jornal, seguirem fent el mateix. I una de les queixes que fa Fontana és aquesta. Tenim, el partit està estructurat, sobre el paper està escampat per tot el territori, i a tot arreu hi ha factura local, i etc. Però aquesta gent no són falangistes. Aquesta gent, això ho hem d'arreglar, no ho podrà arreglar. Els poders econòmics, els poders de tota la vida s'acaben imposant. El regim va voler ser feixista, o una part del regim va voler ser, però no va ser mai. Es va acabar imposant el nacional catolicisme i el paper aquí anar guanyant durant 38 anys. Doncs, tenim la destrucció física, tenim aquestes autoritats que no parlen d'incompetència, cadascú va fer el que va poder, molts van mirar per ells, però molts van mirar pel seu territori, pel seu poble, des de la seva perspectiva, que segurament no serà la nostra, no compartim. Però tot això és un marc, en aquest marc que hem de sumar un altre element, el terror, la por. La por a la repressió. Quan parlem de repressió, aquí he posat un tou de xifres i de números i de percents que no els explicaré, la repressió va ser brutal. En termes absoluts, va ser més brutal que la republicana. La repressió republicana, l'eufemisme dels incontrolats, que eren incontrolats perquè ja sabien què estaven fent, perquè no estaven enquadrats, ni organitzats, ni manats per un estat, va ser molt més gran. De fet, la proporció n'hi ha d'unes 3 a 1 de cada 3 assassinats a la Revolta Republicana, n'hi ha un assassinat durant l'època franquista. A l'hora de posar números a la taula, això trontolla, hi ha algunes teories de revisionisme que permeten fer algunes bombolles existents, és a dir, elements de comparació que tenen res a veure. Una va ser una repressió no orquestrada de l'Estat, l'altra va ser assassinats legals, perquè després aquí hem de l'Estat i hem de suportar la justícia. Doncs parlem d'aquesta suposa de justícia. Com funciona això? Com funciona la causa general? La causa general és una cosa que s'institueix des del franquisme per a perseguir, per a documentar i perseguir tots els estralls que els rojos han fet a la zona republicana. Quan s'alliberava el municipi, quan s'ocupava el municipi, juntament amb les tropes entrava un instructor militar, un oficial, que se li havia donat la capacitat de convertir-se en jutge o en instructor, i va arribar al municipi i començava a demanar informes de les noves autoritats. I informes orals, cal suposar, perquè quan llegeixes directament comença a fer entrevistes als familiars dels suposats màrtirs. Aquelles persones que han patit repressió, que han vist com el seu pare, el seu germà, algú de la família ha estat assassinat o ha desaparegut, perquè se'l van endur i ningú sap on està, aquesta gent se'ls rebre declaració. Què se'ls pregunta? Vostè sap què va passar? Qui ho va fer? La pregunta inquisitiva és qui ho va fer. I es comencen a redactar llistes de persones acusades. A vegades per gent que no hi era normalment en què allò succeïa. I que el que sap, i hi ha gent que ho explicita, i a l'acte hi surt,
según me han contado, según se rumorea, no sé, fulanito, sotanito y menganito. Doncs es comencen a confeccionar llistes. La cosa general no passa un cop. Aquests fiscals, aquesta fiscalitat, no passa un cop al poble. O sigui, cada 3 o 4 anys, entre el 38, 39 i el 43, 44, tornen a passar. Per què? Perquè aquelles llistes que es confeccionen, quan comencen a intentar portar aquella gent a la seva justícia, se n'adonen que la immensa majoria, una part pel front, perquè és jove, celebrada o no, i ha mort una guerra, una altra part considerable ha fugit a França i no pensa tornar. Això que tenim molt clar. Per tant, queda una minoria. Aquesta, la nostra justícia no arribarà on hem d'arribar, perquè la justícia ha de ser exemplaritzada. Si torna a passar per incrementar aquestes llistes. Jo crec que el cas del municipi, que abans hem esmentat per índex de repressió, i tenim tristos rècords d'aquells que no vol ningú, que és Vilalba dels Arcs. A Vilalba dels Arcs hi ha tres passades de causa general. A la primera es fa una llista en 58 noms, a la segona la llista ja són 118, a la tercera són 158. I quan comences a repassar noms, a una hi havia el pare, a la segona hi ha el pare, l'oncle, a la tercera hi ha el pare, l'oncle, els tres fills que han quedat i els quatre nebots. És a dir, algú ha de pagar. Aquest algú ha de pagar a nivell català, i això és un document que està penjat a la xarxa, el poder descarregat, és un estudi meravellós que ha fet l'Arxiu Nacional de Catalunya, cuidant i sistematitzant la documentació de consells de guerra que hi ha en el Tribunal Militar Tercero, Tribunal Militar Territorial Tercero de Barcelona, i poden anar a qualsevol, demanar a qualsevol consell de guerra perquè es pot anar. I te'l serveixen i te'l deixen fotografiar. No et deixen fotocòpies, però pots fer fotos o prendre notes. Allí es conserven 75.000 expedients de consells de guerra celebrats o instruïts a Catalunya entre 1938 i 1945. Que es diu aviat, 75.000. El document està molt bé, està penjat a la xarxa, el podeu descarregar, i hi ha una anàlisi fantàstica de condemnes, de tota la informació que pot generar aquest tipus d'informes. Sobte una cosa, la meitat d'aquests expedients no van acabar en cap tipus de condemna. Perquè dins d'aquest sistema acusatori, aquest sistema de la teu en algú, perquè hem d'acabar fent justícia, es va acabar instruint causa contra gent que no havia fet res. I afortunadament, malgrat que el règim va ser aterrador i molts dels seus protagonistes van ser veritables cochins que es van dedicar a això, va haver gent que tenia coneixement. I va veure que quan algú era innocent, tot i el delit que hi ha l'any 39, 40 o 41, per molt afecto que seas d'obrir la boca en contra de l'alcalde, del capellà i del cap de la Guàrdia Civil, va gent que va fer cartes, que va fer declaracions i quan el jutge diu, no, és que aquest senyor, quan això passava, és que no estava al poble. O aquest senyor, aquella nit que l'acusen d'haver anat a no sé on, a la tàpia del cementiri, a disparar, bé, que no hi era, perquè jo estava amagat a la seva casa. Perquè durant 3 mesos ho va tenir amagat a la seva casa, aquest senyor no havia fet res. I per tant, ens trobem que un 50% d'aquests expedients hi ha sobreseïment. El jutge va considerar després de la investigació que no hi havia causa probable, se'ls declara lliures, no se'ls culpa. L'altre 50%, l'altre 55%, va res. I així que em permetré donar-vos unes quantes xifres perquè entenguem coses. La repressió va ser brutal, hem parlat de 3.700 i pico executats a la província de Tarragona, però quan veiem les condemnes, la majoria de les condemnes, el 45% de les persones que van ser condemnades ho van ser a penes d'entre 6 i 12 anys. Que del millor, si l'any de privació de llibertat, per no haver treballat de res, del millor. Un 24% ho va ser entre penes de 15 i 20 anys. I l'antic comença a baixar. Penes de mort, el 13,7. Cadena perpètua, l'11,9. I la resta, l'1,5, el 2, penes de més de 30 anys, o penes molt menors. Hi ha un 1,8 que són condemnats a penes de 6 mesos i un any. Què vull dir? Que el que hem estudiat més, allò ens hem centrat molt més els historiadors en la primera etapa, perquè era urgent, era el cridaner, era el que calia comptabilitzar, i tenir molt clar, va ser la repressió. Els executats. Però darrere d'aquests executats hi ha milers de persones als quals el règim els va estroncar la vida. Es va tenir en presons i a vegades en veritables periples de passar per 4, 5, 6 presons al llarg dels 5 o 6 anys que van estar empresonats voltant per estes espanyes en condicions de ser un rojo, per tant, llibertat absoluta per aquest maltracte i malvivir. I moltes d'aquesta gent, que estudis que no tenim, van acabar morint a la presó.
no sempre víctimes de la, dels maltractaments dels guàrdies per malnutrició, per malalties, per infecció mèdica, per tota una sèrie de factors que influeixen. Estem parlant que casos que quan hem d'anar a buscar el fill ha fugit a França i ha mortat-se el pare, un home de 62 anys, i condenar-lo a 20 anys de presó. Que si no, no sobrevivia a la presó. És que és impossible. I per acabar, què va fer el règim? En què es va basar el règim? Per què se'ls condemna a aquesta gent en el 75% dels casos? Per rebel·lió militar o auxili a la rebel·lió? Que és el paradigma, que no és per a riure, és per a plorar, del que va fer el règim i el clar que tenien cap a on anaven el mateix 18 de juliol. El mateix 18 de juliol del 36, el banc militar unifica tots els bancs que es van fer arreu, deixa claríssim que el govern legítim són ells, els rebels, i que aquells que s'oposaran al govern legítim seran considerats rebels. I per tant, en aplicació del codi militar que havia en vigència l'any 36, que és el de 1890, i l'article 237, tot aquell que es revela contra el govern legítim és jutjat per consell de guerra, per rebel·lió militar o per auxili a la rebel·lió. Què fa el règim? El dia 0, el minut 0, ja li pega la volta a la legalitat i la posa a favor d'ell. I tota aquella gent que va ajudar a defensar el govern legítim de la república va ser executada o empresonada i perseguida per auxili a la rebel·lió. Gràcies. Y ya voy.